Hola, bona tarda. Faig un vídeo, perquè volia fer un escrit, però si era més ràpid un vídeo. Veieu que aquí el cotxe porto lleials a l'1 d'octubre? Veieu, no? Doncs avui m'han parat els Mossos a l'altura de Xerta, de la Sud, i bueno, m'han parat. Anaven un remolc de cavalls que m'havien deixat per a portar un vedell al matadero, i m'han parat els Mossos. Bueno, hasta aquí, pues, més o menys normal. Me paro i el tio, el mosso en qüestió, me diu, tira una mica més avant. Bueno, va, tiro més avant, diu, vale. Passa pel costat del cotxe i veu la pintada i se gira, me mira i jo dic, uf, peligro, saps? Bueno, total, sabeu en què s'ha convertit això? Doncs mira, veieu? 1, 2, 3, en 4 multes, en un total de 560 euros. El tio no ha pogut entrar en raó de res. Bueno, ja està bé. Podríem parlar de mirades d'odi, però per a què? No cal, és igual. Però està clar que hi ha hagut un abans i un després de que el tio veigués la meva pintada al meu cotxe. El cotxe és meu, jo hi pinto el que vull. I si t'ofèn que jo tinga pintat lleials a l'1 d'octubre, tens un problema molt gros. Mosso. Per cert, el número de mosso és PG007459. Jo agrairia que compartiguéssiu el vídeo per si li arriben amb ell, perquè li arribaran records per altres puestos, com a mínim que sàpiga que li arribaran. Una multa. Circular amb un vehicle que no té el nombre reglamentari de miralls retrovisors eficaços. O sigui, un remolc de cavalls resulta que ha de portar retrovisor com si fos una caravana? En sèrio? Bueno, 200 euros. Una altra multa. Circular amb el vehicle ressenyat sense portar la corresponent targeta d'inspecció tècnica. 80 euros. O sigui, he demanat el remolc, m'han deixat el remolc i no he agafat els papers del remolc. No ho ha volgut entendre. Li he dit, home, me l'han deixat ara, a les 11. Era la 1 que m'ha multat. Pues el temps de pujar de Tortosa, carregar el vedell i baixar al matadero. Res. El remolc de l'ITV caducat. Jo no ho sabia, ni ho he vist ni m'hi he fixat. Bueno, en fi, 560 euros per això, per ser lleial a l'1 d'octubre. Doncs vols que et digui una cosa, mosso? Ho soc i ho continuaré sent. Au, que sigues feliç.